Hola, som Alan i Wilmer, de la classe de 6è. Comencem ara el bloc 3 del programa, amb radiocontes. Quines ganes! No se'n parle més. Endavant! Contis de mala herba. Hola, som Ainara, Cíntia, Dana, Carles Coresaca i Rafa. I això és Radiocontes, la secció on contem contes per a ràdio. Avui anem a contar una adaptació feta per nosaltres del conte El Cavaller Nacho i el Drac Sorollós, de Rafa Soler i il·lustració de Cristina Duran. Cristina Duran és la mateixa artista que ha dissenyat el logo de les samarretes de les trobades de 2024. A la nostra adaptació del conte, la protagonista li diuen la cavalleressa Caterina. Esperem que us agrade el conte i que gaudiu de la lectura. La vida transcorria en pau en el regne baix de la muntanya. Els habitants vivien feliços allí i dedicats a les seues feines. Fins que un dia tot va canviar, en arribar un drac a la cova que hi havia en el cim de la gran muntanya. Ja que des que hi va arribar no deixava de rugir ni de dia ni de nit. El soroll era molt fort i es podia sentir-se des de tot el regne. La gent no podia descansar i es sentia abatuda i trista tot el dia. La xicalla es quedava dormida en l'escola, els guàrdies en les seues torres i les grangeres en els seus carros al mig del camp. Un bon dia el rei va decidir posar fi a tot allò i va fer criar a la cavalleressa Caterina, famosa en tot el regne perquè no li tenia por de res, i li va demanar que eliminara el drac. Perquè el poble poguera tornar a descansar i recuperar la vida normal. La cavalleressa Caterina va acceptar la missió del rei i li va prometre que el drac pararia de rugir. Ella i el seu cavall es van posar en marxa i en el camí, des d'un arbre, va sentir que un esquirol li preguntava: A on vas, cavalleressa? «M'enfrontarà el drac per a que deixi de rugir». Desespaiei, perquè he sentit que és molt perillós i que és més gran que un castell. La cavalleressa Caterina va continuar el viatge i va entrar en el bosc que envoltava la muntanya. I mentre caminava va sentir que un os li preguntava: ¿A on vas, valenta cavalleressa? «Busca el drac, quan el trobe el destruiré i el regne tornarà a ser feliç». Molt de compte perquè diuen per ací que sempre està enfadat i que és negre com la nit. La cavalleressa Caterina va arribar al punt on començava la muntanya. Va deixar el cavall i va començar a escalar. I mentre pujava va sentir que una àguila li deia: «No seguisques, cavalleressa? Si puges més, arribaràs a la cova del temible drac». Precisament és a qui busque i de llevar-li la vida per a que el regne torne a viure en pau. Perquè m'han contat que menja cavallers per a desdejunar, amb armadura i tot, i que sempre està famolenc. Finalment va arribar fins a la cova del drac. Un terrible rugit eixia des de l'interior. El cavaller va treure l'espasa i l'escut i va cridar: «Drac, sóc la cavalleressa Caterina i he vingut per a destruir-te. Ix de la cova i lluita amb mi!» El drac va eixir de la cova i la cavalleressa Caterina va poder veure que les coses que deien del drac no eren veritats. Perquè en realitat el drac no era com un castell. De fet, no era més gran que un cotxe de cavalls, Tampoc era fosc com la nit. sinó que era daurat com el sol, per descomptat. No tenia pinta de menjar cavallers per a desdejunar. A més, es va fixar que el drac semblava trist i tenia llàgrimes en els ulls. La bona cavalleressa es va adonar que el drac no estava rugint, sinó que passava els dies i les nits plorant.
Així que va sentir llàstima per ell i li va preguntar: Per què plores, Drac? perquè des de que vaig arribar ací em sent molt a soles, perquè encara que no em coneix ningú, tots se'n tenen por i això m'entristeix molt. A mi m'agradaria poder jugar amb la gent i els xiquets del regne i portar-los volant sobre l'esquena per a veure a tot el món des de l'aire. La cavalleressa Caterina va tornar i els va contar a tots i totes que el que havien sentit sobre el drac de la muntanya era fals i que ell només volia tindre algun amic o amiga. Jugaven amb ells i feien llargues passejades pel regne volant sobre la seva esquena. El drac mai no va tornar a rugir i el veïnat del poble va poder tornar a descansar i a sentir-se altra vegada feliços amb forces. El rei va agrair a la cavallessa Caterina la valentia i entre els aplaudiments i grits de la gent La va nomenar protectora del regne. El conte de la cavalleressa Caterina ha sigut interpretat per Ainara, Cíntia, Dana, Carlos Coreisaca i Rafa, fent de narradors i narradores. Així com els diferents personatges del conte. I quiriquic, quiriquic, el conte ja està enllestit. I cacaracà, caracà, el conte ja està acabat. Adeu! Uau, que bonic! Em requetencís escoltar contes. I a mi, Enriquete, que encanta. Bé, i per no perdre bones costums, tanquem aquest novè programa amb el racó de la música. Efectivament, estimat Wilmer, pense que aquesta secció és de les meves favorites. I nosaltres ens acomiadem, esperem que us hagi agradat. Recordeu que estem en Instagram, Facebook i YouTube. Recordeu, @Radio Mirambó. Repetim, @Radio Mirambó. Tampoc oblideu el nostre correu per enviar-nos els vostres àudios amb la resposta de les endivinalles. radiomirambó@gmail.com. Repetim, radiomirambó@gmail.com. Compartiu a les xarxes i amb els vostres familiars, ja siguen persones o animals. Siga amb qui siga, Compartiu Ràdio Mirambó, més que una ràdio. que passeu un feliç dia. Suena una radio clandestina. Suena una radio clandestina. Ayer y Bon dia, estem al racó de la música amb Pere, Ashley, Cristian i Àlex. Al racó de la música vos recomanarem i escoltarem música en valencià, d'allò més al·lucinant. El dia d'avui parlarem sobre Marala. És un trio musical format per la catalana Selma Bruna, la valenciana Sandra Montfort i la mallorquina Clara Fiol. El grup s'especialitza en música d'arrels tradicionals. Des d'una mirada jove i amb molta atenció a la polifonia. La polifonia del grec antic, poli, molt, i foné, de veu. És a dir que sonen diferents melodies vocals alhora. El seu disc debut, produït per 198 Music, es titula A trenc d'alba i fou publicat el 8 de març de 2020. L'àlbum, format per 10 cançons, inclou versions musicals de poemes com
Corrandes de lluna, de Maria Mercè Marçal i Cançó de Miquel Martí i Pol. I fragments de cançons tradicionals, alternats amb composicions pròpies. El disc anava dedicat a les nostres iaies, a mamàs, abueles i padrines, amb una intenció de reivindicació feminista. Clara Fiol parla així de la primera cançó. A Trenc d'Alba, la cançó que dona nom al disc, parla del moment en què les dones comencen a poder mostrar-se al món, perquè hi ha l'espai i han trobat la força. A més de les 3 membres permanents de Marala, en aquest primer disc també hi participen Aleix Tobias a les percussions, Xavi Lozano a les flautes, Xarim Areste a la guitarra elèctrica i el quartet femení català i madrileny Faneca. A continuació anem a presentar-vos la cançó Estic antiquà, que ha sigut presentada fa molt poc en YouTube, tenint una repercussió social important. Aquesta cançó explica com una dona es sent antiquà, ja que té por d'expressar el que sent. Per sentir-se rebutjada per les demés persones i els seus familiars, sobretot perquè té por de deixar el seu nòvio, encara que aquest no la faci feliç. La cançó reflexiona sobre els valors tradicionals de la parella i reivindica ser lliures per a triar allò que ens faça felices i feliços. Pel que fa el videoclip, apareixen les 3 components de Marala, ballant la Macarena i la Serejé, recordant que són balls passats de moda. Després apareixen iaies jugant al parxís i xerrant amb el trio Marala. També apareix Pancho del grup Zoo, vestit de pizzer. Quan estan amb les iaies, les Marala van vestides amb roba vella, com les iaies. Ens pareix un videoclip molt divertit i vos recomanem veure'l. El podeu trobar en YouTube i la cançó en Spotify. Vos deixem ara amb la cançó, esperem que vos agrade. La Maria té una nòvia que és ben guapa i ben sala i a mi m'agraden els homes però no me'ls puc tragar. Soc la més xula de l'horta, la més trendy del bancal, soc la més trista del barri quan arriba a la ciutat. Ai, mareta, tinc un novio, ai, que no me deixa estar, i és que em té tan prendeta, ai, que no me'l puc deixar. Tard per escriure t'estime, se li ha mort una part del jardí, fàcilment el dinar se li creme, tot per ahí reballat, és així, té la casa que sembla una quadra, pots de cervesa, caixes de pizza, vols maurar o eres tonto en conserva, no estàs antiquat, estàs pa que el dixen, i a esa crisis tan masculina, dale amoníaco, dame morfina, pa que no me canse la rutina, búscame un barco, una piscina, i col·lega per mi no patisques, sobrenomes i n'hi ha crucifixes, i una cosa venia pensant, tu no estàs antiquat, tu estàs que tenixes. Ai, mareta, tinc un novio, ai, que no me deixa estar, i és que em té tan prendeta, ai, que no me'l puc deixar. A l'estiu no vull la platja que està plena de mardans, vull un bar, una piscina, ser la reina i no suar. Estic antiquà. Fins ací el racó de la música. Esperem que vos hagi agradat la cançó i que la balleu a muntó.
Sigueu feliços i sigueu felices. I no vos quedeu antiquats. Ens acomiadem Pere, Ashley, Àlex i Cristian. Que tingueu un bon dia!